Banyoles i la Federació Espanyola de Triatló han oficialitzat aquest dimecres l'acord pel qual la capital del Pla de l'Estany passa a convertir-se a partir d'ara en ciutat preferent del triatló. La designació en la que ja es venia treballant des de fa unes setmanes permetrà posicionar la ciutat com a lloc d'entrenaments i de celebració de competicions esportives tant nacionals com internacionals. De fet, la fórmula d'establir acords preferents és una nova aposta de fa pocs mesos de la Federació Espanyola de Triatló per reconèixer les ciutats especialment singulars i compromeses amb aquest esport. Banyoles, que acull des de fa 11 anys competicions nacionals i internacionals de triatló, serà la primera ciutat que entrarà en aquesta categoria i la federació la recomanarà com a lloc preferencial per fer-hi entrenaments de triatló, estades esportives o també turisme actiu vinculat a aquesta modalitat esportiva. Esto es una figura nueva que creamos hace aproximadamente 4 meses en la junta directiva de la Federación Española de Triatlón. Es una figura de relación que tienen, son números clausus, solamente pueden ser, porque implica también un compromiso que no podemos multiplicar por N, máximo pueden ser 4 ciudades, y cuando lo aprobamos tuvimos claro que la primera ciudad con la que, a la que se lo queríamos proponer, porque queremos pensarnos muy mucho a quién nos asociamos en esta figura de ciudad preferente, y tuvimos claro que la primera ciudad a la que se lo queríamos proponer fuera Banyoles. El regidor d'Esports de l'Ajuntament de Banyoles, Jordi Congost, ha destacat la relació estreta i extraordinària que mantenen la ciutat i la FETRI des de fa 11 anys i que l'acord enforteix aquest lligam. Entre d'altres coses, permetrà que Banyoles esculli, sempre d'acord amb la mateixa federació, aquella prova internacional que li interessi d'organitzar. Ara doncs, el que venim a anunciar és enfortir, sobretot, aquesta relació que tenim amb la Federació Espanyola, fer un pas més endavant, que els últims anys ja ho hem anat fent, i el pas més endavant és que considerar Banyoles com un acord preferent amb la Federació Espanyola per poder, doncs, escollir sempre d'acord amb ells, i sempre de consens amb ells, però de poder escollir les proves que a nosaltres doncs, ens poden interessar més en el circuit internacional. El president de la Federació Espanyola de Triatló, José Hidalgo, ha elogiat Banyoles assegurant que suposa tradició i al mateix temps innovació i considerant-la com un puntal important per al creixement futur del triatló. La figura de ciutat preferent només la tindran 4 ciutats de l'Estat i inclourà també accions de promoció turística, dinamització econòmica i ambiental, així com de promoció de Banyoles com un dels punts de referència per entrenar a nivell internacional. A més, Banyoles serà una de les localitats participants com a exemple de bones pràctiques a la jornada sobre triatló i municipalitat que organitzarà aquest proper desembre la Federació Espanyola de Triatló amb l'objectiu de posar en relleu el model de voluntariat de la ciutat.